Era un càrrec que moltes vegades te planteges, no? Ostres, me faria gràcia, no? Però no amb la tradició i que som de la zona tradicional, tot això del tema de la dona és molt més tancat, te fa gràcia però no te'l planteges. I llavors dius no, perquè hi ha molts homes que estan capacitats per fer-ho això i jo no ho seré mai, no? Les colles convencionals tenen més de 200 anys i les universitàries amb prou feines no arriben als 30 encara. Això ha suposat molt més esforç per les dones de les colles convencionals per tal d'arribar no només a càrrecs de responsabilitat, que ja és un gran què, sinó simplement poder formar part de les colles. En veritat crec que és perquè a les colles més grans hi ha més gent, llavors hi ha més opinions. I a les colles més joves normalment són menys i això, les unions són més unificades. Jo és que he viscut molt recentment al món casteller, llavors a mi no m'ha estranyat veure una noia de presidenta o una noia de cap de colla, però sí que potser és veritat que a vegades costa una mica fer-te valer enfront de la teva colla si ets dona en lloc de ser un home. A les colles de nova fornada, les noves que van sortint, jo crec que no hi ha tanta dificultat, no? Vull dir, tothom hi entra i tothom parteix des de zero, per tant, amb els mateixos coneixements. Al final, les colles castelleres s'hi reflecteixen les actituds i els patrons que té la societat. En una societat patriarcal, les colles castelleres al final arrossegaran i portaran en si mateixes característiques patriarcals. Veus molts homes grans fent castells en diferents colles i la gent quan els veus, ostres, mira, encara puja, molt bé, no? Encara puja. En canvi, una dona, a mi moltes vegades m'han dit, quan et jubilaràs, no? Dic, per què? Si encara ho puc seguir fent, encara me trobo bé per fer. I hi ha molta gent més gran que jo i ho segueixen fent. Fins i tot altres vegades m'ho ha preguntat gent de la mateixa edat que està pujant. I, bueno, doncs, veure una dona fent castells de 40 i tants anys, doncs encara sobta, però jo crec que és un pas més que hem de fer amb aquest canvi de xip de la dona i acceptar que les dones poden fer castells a la mateixa edat que poden fer els homes.